Com els llavis de Medusa, que tant anel. Mirades de llum, besos de mel. Vermell, con la pell de la terra, dolçor de nina, moixinetes, suc de mandarina. Vermell, com aurora austral, encanteri vell, preludi de la màgia, tremolors de pell. Vermell, com desig ardent, llavis de Medusa. Melmelada, la nina dibuixa.